Doncs com fem els dissabtes, obrim una finestra al món dels e-sports, convertim aquest BTV Esports en BTV e-sports, un món que cada cop és menys desconegut per la nostra audiència, i ho fem de la mà, com sempre, del Roc Massaguer. Què tal, Roc? Què tal, com anem? Molt bé. Molt bé. Escolta, sempre parlem d'audiències, que hi ha moltíssima gent que segueix els e-sports, perquè no s'emeten per televisió, però hi ha molta gent que els segueix. Per tant, a veure, avui parlem de xifres, no? Sí, no? Anem a dir, a veure, ho veuen quatre friquis o ho veu molta gent, no? Primer, per on es pot veure? Perquè, clar, sempre diem, no es veu per la televisió, per internet. Però què vol dir per internet? Hi ha diverses canals, no?, que es pot seguir. Hi ha canals de televisió que estan començant a retransmetre i esports, però en general es veuen sobretot a Twitch, que és una plataforma de directes i sobretot de videojocs, a YouTube també, i fins i tot a Facebook. Facebook també té una part de gaming i de videojocs en la qual s'emeten, doncs això, s'emeten directes. I, per tant, la part bona d'això és que és més fàcil d'aquestes dades verificar-les. Sí que és veritat que és la pròpia plataforma qui les dona, però quan tu estàs veient un directe a Twitch, a sota et posa quanta gent ho està veient. Quanta gent tens en directe en aquell moment, no? I això és una cosa que amb la televisió és molt més difícil, no? Amb la televisió sempre les audiències són més complicades. Aquí realment sabem quanta gent s'ha connectat i quanta gent ha vist això, i això ens donarà algunes dades, que les repassarem ara, que jo crec que són curioses i ens ajuden a posar en perspectiva quin seguiment realment tenen els videojocs i els e-sports, no? Ara repassarem aquestes dades. Per començar, diguem-ne, algunes de les més rellevants, no? Per exemple, que el joc League of Legends és el guanyador absolut de l'any passat, no? El 2018, el videojoc League of Legends és el videojoc que es va veure més de la història. Què vol dir que es va veure més? A veure, perquè clar, que es va veure més que el van veure 200 persones, 200.000, 2 milions, o què passa? Atenció, League of Legends es va retransmetre alguna partida de League of Legends, ja sigui competitiva o normal, algú que està jugant a casa seva. Atenció, 1.150 milions d'hores. 1.150 milions d'hores, no sé si sóc capaç de processar-ho, això, eh? No, t'ho diré en anys, que he fet el càlcul, 131.000 anys. 131.000 anys, si algú volgués veure tot el que s'ha retransmès d'aquest joc, del League of Legends... De l'any passat, el 2018. Del 2018, necessitaria 131.000 anys. Allà assegut davant d'un ordinador i anar veient. Exacte, per tant, és un joc que diguem que triomfa bastant. Si ho mirem per events purament competitius, els mundials, les finals mundials de League of Legends de l'any passat, es van veure 81 milions d'hores, d'acord? Que és bastant, si ho penses. Però per fer una cosa que ens pugui... un número que es pugui entendre més fàcilment... 1 milió de persones concurrents. És a dir, hi va haver moments en què 1 milió de persones van estar veient allò, el minut d'or, que es diu a la televisió, 1 milió de persones, i en total es calcula que 70 milions de persones a tot el món van veure en algun moment aquests mundials. No? Per tant, així sí que, si ho comparem amb el futbol, sí que veiem que és una mica menys, però segueixen sent dades molt espectaculars. Clar, són dades molt espectaculars, sobretot perquè hi ha molta gent que encara no coneix els e-sports, per tant, encara és un segment... I això és un videojoc concret, clar. Si suméssim tot i encara sortirien xifres més espectaculars. I si parlem de presencials... Exacte, públic presencial, per aquestes competicions hem vist que hi havia públic aquí, no? Sí, sí, en plan estadis. El rècord està al 2015, a Frankfurt, en unes finals de Dota 2, que és un altre joc tipus League of Legends, que va reunir 52.000 persones. És a dir, pagant la seva entrada, el van veure en un event que es veia gratuït, és a dir, que té el seu mèrit. Aquí sí que ho podem comparar amb un partit de futbol. 52.000 persones van omplir aquest estadi el 2015 a Frankfurt i, de moment, és el rècord. És més, diríem que a Catalunya només el futbol omple 52.000 persones i només el Barça, de fet. Sí. Vull dir, ni bàsquet, ni handbol, ni cap altre esport, ara mateix està omplint estadis amb 52.000 persones. També és veritat que això és el rècord, però ens comença a donar una dimensió que realment l'abast dels e-sports és bastant gran. Tenim més dades, si et sembla. Sí, anem a repassar aquests rànquings dels jocs més consumits. Hem preparat perquè quedi més clar per la gent. Això són els jocs més vistos aquest 2018. Exacte, això són hores vistes de competició. Això és estrictament competició d'e-sports. I això combina YouTube amb Twitch, que són les dues plataformes més grans. I combinant això, el 2018 tenim que League of Legends, com hem dit, és el joc amb més hores vistes, 340 milions, que són bastants. Després tenim a Counter-Strike. Counter-Strike és un joc de trets, de disparar. Un shooter, no? Un shooter, exacte. Un first-person shooter, és a dir, un disparador de primera persona. El Dota 2, que n'hem parlat ara, està en 219 milions. I després Overwatch, que és un joc nou, perquè aquests sí que porten més anys i, per tant, té més sentit que vagin acumulant hores o que siguin més coneguts. Overwatch és un joc que té un parell d'anys, és relativament més nou, 103 milions, perdó. I Hearthstone, que és un joc que també es pot jugar al mòbil, 56 milions. Hearthstone és un joc de cartes, imagina't. És un joc que jo tiro una carta
carta, tu em tires una carta, 56 milions de competició. Això és només competició. Clar, a mi em crida l'atenció que sempre estem parlant del Fortnite, que és el joc per excel·lència ara mateix, i no surt aquest rànquing. Per què, Roc? Clar, això té un truc, i és que el Fortnite no té competitiu oficial. Llavors, clar, no hi ha hores de competitiu. O n'hi ha, però encara no està molt ben establert, i per tant és un joc que ara ho veurem en el següent gràfic, que té moltes hores d'impacte, que molta gent el veu, però que no en la part no estaria en aquest rànquing de competició. Exacte. Doncs va, anem a veure el següent grafisme que hem preparat, que és a gener del 2019, concretament, i a Twitch, que és una plataforma. Això és només Twitch, exacte. I aquí tenim les dades cada mes, les de febrer, tot just, encara no les tenim, però les de gener ens donen ja una idea de per on van els trets, i mai més ben dit, no? Sí. Els més vistos són League of Legends, segueix amb 108 milions d'hores, però Fortnite, fixa't que ja està amb 104 milions. I si afegíssim YouTube, Fortnite superaria... O sigui, si no calculem només competitiu, sinó totes les hores que s'estremeix a qualsevol persona que jugui, Fortnite probablement estaria per sobre de League of Legends. Ja li hauria fet el sorpasso, no? Exacte, li hauria fet el sorpasso. Això és els més vistos, però si veiem en quins jocs hi ha més canals que ho estan emetent, llavors seria Fortnite. 12.000 canals durant el mes de gener, 12.000 persones van decidir en el seu canal de Twitch emetre Fortnite en algun moment. I Apex Legends... Aquest jo no l'havia sentit mai. No l'havia sentit mai, eh? És un joc que va sortir justament al febrer i pràcticament de forma inesperada. És un joc d'Electronic Arts, molt similar a Fortnite, és una barreja de Fortnite i Overwatch. És això que estem veient aquí, ara mateix. És un Battle Royale que juga 3x3 i bé, doncs està bastant bé, és xulo, funciona molt bé, i ja el primer mes ja tenia 10.000 canals emetent aquest joc i 25 milions de jugadors. És un joc gratuït. Es pot convertir en un fenomen, també, o no? Sí, sí, s'està convertint en un fenomen. Amb aquest joc sempre el dubte és quant temps durarà la bombolla fins que surti un altre joc similar que el superi. Però, de moment, Apex Legends ha entrat amb molta força i aquí ho veiem que és el joc més popular, és a dir, el que té més espectadors de mitjana diària. Clar, tot això, dèiem, al Twitch, es pot mirar al YouTube, a Facebook, etcètera, no? Sobretot això ho mira la gent, potser a l'ordinador, especialment, no? Sí, normalment a l'ordinador, al mòbil, també. Però què passa amb els jocs de mòbil, concretament? Perquè aquí també pots mirar competicions, no?, amb el mòbil. Clar, hi ha jocs de mòbil, n'hem parlat, el Clash Royale, per exemple, ara el Brawl Stars, de la mateixa marca que ha sortit recentment, i també l'Arena of Valor. Jo diria que l'Arena of Valor és el joc que més tirada té en quant al competitiu, és a dir, que més gent veu com altres juguen, d'acord?, per entendre'ns. I l'Arena of Valor és un joc molt similar al League of Legends i per això, diguem, té més tirada. Però encara els hi falta, diguem, guanyar-se el seu espai en l'escena competitiva i ser tan populars els jocs de mòbil, que es poden jugar amb un mòbil, com els que ho són de consola o d'ordinador, no? Però, en tot cas, si us heu de quedar amb un nom, si voleu vacilar, jo crec que aquesta secció serveix per la gent que no en sap gens. Exacte. I després de veure la secció... Aprendre alguns conceptes i dir, va, doncs sí, ara em tiraré aquí el farol. El diumenge, sabies que l'Apex Legends en només un mes ja té tal qual? Sí, sí. Doncs si us heu de quedar amb un nom, quedeu-vos amb Arena of Valor, que és el joc de mòbil que en competitiu està tenint més tirada. Molt bé. Doncs xifres sorprenents per aquells que no coneguin aquest món dels e-sports, dels videojocs, perquè realment són moltes hores, com hem pogut veure. Amb què acabarem avui? Amb un llançament que és d'aquí poc, no? D'aquí poc, el 8 de març. El 8 de març, és a dir, la setmana que ve, Devil May Cry 5. És un joc molt esperat, els fans de la saga han quedat potser decepcionats amb algun altre títol, i el 5 es va publicar fa poc una demo perquè tothom la pogués provar, i la impressió general va ser bastant bona. Per tant, és un joc que molta gent l'espera, en el que t'enfrontes a dimonis i a bitxos raros, en fi, fantasia, i molta gent doncs està esperant aquell llançament. Doncs acabarem amb imatges d'aquest joc. Moltes gràcies, Roc, i fins la propera. Fins la setmana que ve.